Estem davant de l'església de Sant Esteve d'en Bas. Diuen que va ser consagrada en el 1116 i que és romànica. Segurament va ser consagrada aquesta església el 1116. Anteriorment n'hi havia haver ni una, sinó dues. És una joia del romànic i encanta i agrada per les controvèrsies i per les contradiccions que té la mateixa església en si. L'absis és hexagonal per la part de fora, rodó per dintre. Té uns capitells que molta gent els ha volgut veure del taller del mestre de Cabestany, però en canvi no utilitza el vorí. Per tant, és molt difícil que sigui d'aquest mestre. El doctor Noguera Massa i el pare Nolasc, cap als anys 1969, si no vaig errada, van trobar encastada a la paret una peça, un crucifix, amb Joan i Maria, a una de les parets de l'església. Probablement sigui el timpà de la porta principal. No es poden destruir les imatges sagrades, per tant s'han de guardar i fer malbé, sobretot quan passen de moda o quan s'han fet malbé, com és en aquest cas, que segurament va rebre durant els terratrèmols. És una de les primeres imatges esculpides que tenim aquí a la Garrotxa. I ja aquell que la fa del segle IX, ja hi ha altra gent que la posa una mica més tardana i que la posa en el segle X. Però de totes maneres és una església molt original. Trobem una imatge de la Mare de Déu amb el nen Jesús dins una mandorla, acompanyada de sis personatges, àngels, dos d'ells a cada banda, o sigui quatre en total, i a baix el que semblarien donants, és a dir, aquell senyor que ha pagat perquè aquesta peça s'hagi esculpit i que volen sortir representats a la mateixa peça. A l'altre cantó, molt malmesa, hi ha una altra imatge que li diuen de Sant Joan. Nosaltres ens sembla més aviat que podria ser un Daniel en el fossat del Llos. I ara me tocaria explicar qui som nosaltres. Nosaltres som els amics de Besalú, que afortunadament per nosaltres vam signar uns convenis amb la Universitat de Barcelona, amb l'Autònoma i amb el Museu Nacional d'Art de Catalunya. I fem uns seminaris cada any, aquest any hem fet el número 22, en els quals portem joves estudiants que ens fan conferències i nosaltres a canvi els hi anem ensenyant el patrimoni que tenim a la Garrotxa. Aquest any, perquè parlàvem de majestats, vaig pensar en aquest timpà i vam entrar dins a l'Eglésia amb tota aquesta gent per primera vegada. L'han volgut relacionar quan l'han vist amb eglésies del centre de França, per la manera de construir aquesta capçalera, pels timpàs aquest que hi ha a la façana, pels capitells, per el que representen aquests capitells. Llavors, doncs, estem tots d'acord que hem de fer una gran monografia i fer-ne un estudi més profund de l'Eglésia. Home, anar per la Vall d'en Bas, tenir una església d'aquestes característiques és important. Tal com ens han explicat els experts, perquè són ells els que ens han explicat, és una autèntica joia del romànic català, no? I tenint en compte que, a més a la Garrotxa hi ha, però hi ha poc romànic, tot allò que puguem conservar i que puguem tenir i mantenir i, a més, puguem ensenyar, doncs per nosaltres és molt valuós. I, a més, que ho puguem tenir aquí a la Vall també. També hem de dir que és una llàstima que no la puguem tenir oberta sempre, que la gent no la pugui veure sempre, ens han de demanar, si la volen veure, ho han de demanar a l'Ajuntament i llavors amb el permís del bisbat doncs els hi podem ensenyar, però bé, la situació actual ens ha portat a que l'havíem de tancar perquè hi havia persones indesitjables que entraven a l'església i no eren capaces doncs, de mantenir les coses com s'han de mantenir, fins i tot alguna sostracció, per això vam haver-la de tancar. No? És una llàstima que no puguem ensenyar sempre i a totes hores doncs, aquesta joia que tenim aquí, però realment la nostra intenció és això, és potenciar-la, és donar-la a conèixer. Estem molt agraïts també a la gent dels Amics de Besalú que ho estiguin fent, perquè ells fan estudis, fan treball sobre això i per tant tot això que ara ells han vingut aquí, quan mirat, quan discutit, tot això es publicitarà, tot això s'explicarà, es publicarà i per tant estic convençut que ens ajudarà molt també que l'església de Sant Esteve d'en Bas encara sigui més coneguda. De fet, dins dels cercles de la gent que coneix el romànic ja ho és, però a nosaltres ens agradaria
que fos coneguda arreu, no? I que per tant la gent que té inquietuds culturals pugui venir aquí i pugui veure aquesta autèntica joia del romànic com un valor importantíssim de la Vall d'en Bas.